i no me queden ni oli, ni bunyols, ni mel, ni figues seques descolorides per deixar de pensar en tu. Aquesta és una de les poesies que es recitaran aquests dies a Artà. La mallorquina Roser Mills hi participa amb 15 poetes més. I jo he escollit aquest poemari que se diu Morbo. He triat els poemes que són més d'empoderament de les dones. Les dones mallorquines, però també les dones del món. Els marbres de les barres dels bars de Barcelona suporten aquest pes. El pes de les persones inclinades per l'ànsia. També la catalana Maria Cabrera, guanyadora del Premi Carles Riba. Ella ha inaugurat el certament amb els seus poemes. En un tema que m'obsedeix bastant, sobretot en l'últim llibre, doncs és una qüestió relacionada amb el desgast de les relacions i sobretot el desgast de la manera com expressem les relacions, no? L'acte oficial s'ha fet a la Fundació Aina Maria Lliteras de Can Cardaix, amb la presència de les conselleres de Cultura de les Balears i de Catalunya. El certament farà que es reciti poesia a diverses botigues del poble. Poesia a indrets insòlits com botigues de pinso, cooperatives agrícoles, tendes de roba interior, fins i tot, a part de bars, restaurants. I no només poesia, aquí a Artà també els Tremolartà hi posaran la batucada. Per cert, acaben d'arribar d'Alemanya d'un concurs internacional i sonen així de bé. Es preveu que el certamen aculli un miler de visitants.